L'alcalde de Cornellà del Terri, Salvador Coll, i el fins ara regidor de Sumem i la CUP a Banyoles, Noen Casadevall, formaran part de les llistes gironines de Junts i la CUP per les eleccions del 23 de juliol. Pel que fa a la llista de la CUP, que encapçala Mireia Veí, Noen Casadevall és el número 4. En els últims comicis, Casadevall també formava part de la candidatura, en aquest cas, en el número 5. Per la seva banda, l'alcalde de Cornellà del Terri, Salvador Coll, és el número 4 de la llista de Junts a Girona, que lidera l'exalcaldessa de Girona, Marta Madrenas. Aquesta és la primera vegada que Coll forma part d'una llista per les eleccions generals, si bé ja va formar part de la candidatura del partit a les eleccions catalanes l'any 2021 com a suplent. L'objectiu d'aquesta candidatura, i que vagi de 4 per Junts en aquesta candidatura en el Congrés dels Diputats, és per tres motius importants. La primera és sobretot el tema d'inversions, per defensar les inversions que ens pertoquen al Pla de l'Estany, per tant, donar i ser la veu i el representant de la comarca al Pla de l'Estany, defensant els interessos de la comarca, de les veïnes i veïns a Madrid. I una part importantíssima és sobretot evitar que es tornin a repetir accions com les que hem vist en aquest mandat des de Madrid, que s'ha actuat des de manera unilateral, sense cap projecte per Catalunya i sense cap projecte per als pobles. Aquí a la comarca del Pla d'Estany tenim inversions, tenim accions que queden pendents, ens fa falta potser més finançament, i l'objectiu és precisament ser aquesta veu dels municipis del Pla de l'Estany, tenir aquest pes important a Madrid. Pel que fa a Esquerra Republicana, el Pla de l'Estany també tindrà representació a la llista gironina que lidera Montse Bassa, tot i que la representació serà a la llista de suplents. En aquesta llista de suplents d'Esquerra Republicana Comarques Gironines, l'encapçala l'alcaldessa de Camós, Teresa Brunzó, seguida de l'exalcalde de Fontcoberta, Joan Estarriola. El membre de les Joventuts d'Esquerra Republicana, Miquel Montiel, és el número 6. A la demarcació de Girona s'escolliran 6 representants al Congrés i 4 senadors. En els anteriors comicis, Esquerra va sumar 3 diputats, Junts 2 i el PSC 1.